que en primer lloc comentar que el cementeri com a espai de memòria pràcticament que en els anys 40 ja les famílies de forma un poc individual i en moltes dificultats continuaven visitant el cementeri civil que estava tancat, però depositaven flors i anaven als llocs on moltes famílies sabien que enterrat els seus familiars perquè l'havien vist directament o perquè l'enterrador els havia donat informació sobre aquest aspecte. En el transcurs dels anys i també durant el franquisme que l'espai continuava sent un espai tancat com prohibit, s'havien deixat uns murs que no estaven oberts a tota la població, però els familiars van començar a instal·lar memorials particulars, personals, que van començar a fer unes tombes, col·locar taulells, ficar les fotos en algunes làpides dels seus familiars soterrats. Això va continuar durant, sobretot, els anys 60 i 70. I a partir del canvi polític, de la mort de Franco i de la transició, que és quan tenim documentat que la primera acció realment de fer una mena de memorial o de recuperar la memòria de les víctimes, que és en una placa que instal·la la UGT del PSOE en memòria de los olvidados, que encara continua en el recinte. I a partir de l'any 77, 78, la gent del PSOE i de la UGT organitzaven el 8 de novembre concentracions per a recordar a les víctimes. Aquesta tradició de concentrar-se la gent per a recordar a les víctimes del franquisme també va ser continuada per altres organitzacions, per la TNT, també posteriorment per altres partits d'esquerra i per associacions memorialístiques. En aquest sentit, l'associació contra el Germà, que és una associació republicana de Castelló, va instal·lar una placa també recordant als morts en els camps d'extermini nazi i que el grup de la recerca de la memòria històrica de Castelló a partir de 2004-2005 va començar a reunir cada 1 de novembre a fer una crida a tota la població per a fer actes en record de les víctimes del franquisme i s'han fet de forma ininterrompuda des de pràcticament fa 20 anys per part del grup, que cada vegada assistien més famílies, més persones, i va ser també un hito important que en aquest sentit la instal·lació d'un monolit, una escultura monolit que elabora del riu Sec, que està a poc més de 100 metres del cementeri civil, que era el lloc on afusellaven a tots els represaliats quan venien en camions des de la presó de Castelló. Aquest monolit i escultura se va instal·lar gràcies a un projecte que va estar subvencionat per el Ministeri de la Presidència l'any 2008, que encara que l'Ajuntament, que era del Partit Popular, se va poder instal·lar l'obra al costat del riu perquè els terrenys eren propietat de l'Estat al ser de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. Una pregunta, vosaltres volíeu posar el monolit així dins? No, la idea era sempre al costat del riu, sí. Se va fer en el 2008, se va fer un acte institucional i es va reunir a centenars de famílies, va ser molt emotiu, i a partir d'ahí això va donar també un impuls als projectes de memòria oral, de recollir informació de les famílies. Van conèixer a moltes famílies que van aportar molta informació. Això ve enllaçat que el tema de la memòria oral com a font d'informació, d'investigació, ve enllaçat que tot el treball previ que alguns membres del grup havien fet en els arxius de Castelló, en l'arxiu del govern civil, consultant els procediments sumaríssims, i en l'arxiu del cementeri de Castelló, també en el juzgat
de Castelló consultant llibres de defuncions. I aquest treball que s'havia començat que en el 2003, que en 3 o 4 anys teníem pràcticament un estat de la qüestió molt exacte de la quantificació de totes les víctimes del franquisme, d'on estaven soterrades, si estaven en la part del cementeri civil o si estaven en les fosses de la part catòlica, i teníem tots els noms localitzats i totes les files o fosses longitudinals on estaven soterrats, més o menys teníem localitzada la posició de cada persona. En aquesta informació que era ja possible realitzar campanyes de sumació amb proves d'aptitud, però no disposaven de tota la subvenció o finançament que això necessita. I això se va donar a partir de l'any 2016, quan canvia el govern de la ciutat. Hi ha que dir també que en un primer contacte en el govern municipal la idea que també teníem per part del grup i de l'Ajuntament, que era la construcció d'un memorial democràtic en el cementeri civil que en record de les víctimes. Teníem ja el monòlit del riu Sec, però volíem posar unes plaques que en tots els noms represaliats que substituïren a unes plaques antigues de marbre que havia instal·lat el primer Ajuntament democràtic de Castelló sobre els anys finals dels 70 o 80, que eren unes plaques que no estaven tots els noms i tenien algunes errades. Aleshores, el primer projecte que vam fer en l'Ajuntament va ser instal·lar, o sigui, fer un treball d'investigació per a documentar en exactitud tots els noms, correccions ortogràfiques, una ordenació alfabètica de tots els represaliats i col·locar tots els noms que en una sèrie de plaques que se distribuirien per el cementeri civil. Aquestes plaques que s'acompanyava un panell informatiu històric en el qual se relatava tota la història del cementeri civil i de la repressió franquista, que això és el que actualment està instal·lat. I acompanyant que en aquest projecte se va iniciar el disseny d'una mena de jardí de la memòria, un jardí en el qual hi hauria vegetació, hi haurien arbres, hi haurien unes loses en el terreny, i hi hauria una mena d'escultura o de monument en record de les víctimes. Però aquest projecte que se va quedar paralitzat perquè per l'altre costat teníem cada vegada més demandes de famílies que volien sumar les restes dels seus familiars, que aleshores de forma conjunta entre l'Ajuntament de Castelló i el grup de memòria se va decidir parar momentàniament el projecte del memorial i donar prioritat a les exhumacions. Hi havia un projecte de memorial, que és el que he comentat abans, que les primeres reunions que en l'Ajuntament, que la regidora de Cultura, Vero Ruiz, se va comentar de fer un memorial que a banda de les plaques i del panell informatiu s'actuarà sobre tot l'espai, sobre tot el recinte, i se plantarà vegetació i s'instal·larà alguna mena d'escultura. Això inclús van haver uns esborranys per part del que en aquella època era arquitecte municipal, va fer uns dissenys d'un memorial per al cementeri civil que es van treballar en diferents reunions, van aportar idees, la gent del grup, la regidora també estava al corrent dels dissenys, i això és el que se va parar i quan van començar les exhumacions, que era incompatible excavar i alçar tot el terreny que en la instal·lació d'un espai de memòria públic. Aleshores això se va deixar paralitzat i el que se va comentar era que se reprendrien els treballs quan s'acabaren les exhumacions. Aleshores, en teoria, quan s'acaben les exhumacions, això està pendent i l'Ajuntament ho hauria de tornar a impulsar. El que passa que temes de memòria democràtica com aquest, en aquest país encara depenen molt del govern, del signe polític del govern.
municipal o autonòmic que està al front. I no sabem tampoc si això continuarà o no.